És increïble, no? Un any després encara estem pegant bacs, encara no sabem quin tribunal s'ha de fer càrrec del vostre afer, no? Però tal com van les coses, tot és un desastre, tot plegat, no? Pareix que aquests senyors s'ho vulguin carregar tot, des de l'agricultura a la televisió, no? I al final, en gran part, un país és els seus mitjans de comunicació. No tindre mitjans de comunicació que l'articulen, que posen en contacte la seva gent, que posen en coneixement de la gent les realitats del seu país i de la seva llengua i de la seva cultura, que aquesta televisió i aquests mitjans de comunicació potencien tota la seva força, tota la seva creativitat, els seus artistes, els seus actors, el seu cinema, la seva música, la seva dansa, és perdre tota la potencialitat d'un país. Això és el que estem perdent en Canal 9. No només una televisió, sinó el potencial immens de creativitat que té aquest país, que tenim més valencians i que aquests senyors no han sabut aprofitar.